Definitivament estem molt, però que molt pitjor que en 2011. Estem més vells, més panxuts, més pelats. I en l'econòmic, vos he parlat alguna vegada dels empastres del PP? Pues realment ve de molt més darrere. Antes de la fundació del poble, estàvem propet per ací els moros van, comença el boom de la construcció, les assèquies, l'aljub. Tot allò se queda sense pagar. S'autopeta Jaume I i diu, sí, pues pa xulo jo. Vaig a murallar, vaig a fer l'hostal del rei... La bola s'ha anat fent gran, segle a segle, se ho passen la pilota uns als altres hasta que arribe jo, i a pagar-ho pebrereta. I ara aprofiten i és algun Judas de Consejal que tinc més d'ego i diuen que si la meva gestió és diabòlica. I clar, estem sense Blanca. Ui, quiero cridaré a Blanca Benlloc, que és d'ací del poble, per si me dona els numerets de la Bonoloto i ho arreglem. Ara, en sèrio, no patiu, ja tinc la solució per a obtindre fons ràpidament. He cridat a Inmobiliaria Siglo XXI i m'han dit: Tranquilo, Benlloc, vendemos tu ayuntamiento en menos de 45 días. ¡Ja, ja, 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 ja!